L'Europa del barroc. Mitjans del segle XVII es va posar fi a l'hegemonia europea de l'imperi hispànic dels Habsburg i es va iniciar el poder de les monarquies absolutes, sobretot a la França de Lluís XIV. Per a Europa va ser una època de transformacions econòmiques. En aquest període van sorgir diferents crisis i epidèmies, que van crear una dificultat pel creixement demogràfic. També es va desenvolupar el comerç marítim i la producció de manufactures, millores que van fomentar la influència i el poder de la burgesia. En el camp científic es va produir una ruptura amb la concepció medieval del món, que va donar pas a la ciència moderna i a l'arribada dels científics pioners. En el camp artístic, el triomf d'una nova estètica, la del barroc, va superar el classicisme renaixentista. L'Europa de l'absolutisme. La primera meitat del segle XVII va estar marcada per l'esclat de la Guerra dels 30 anys. No va ser fins la Pau de Westfàlia, en el 1648, i la Pau dels Pirineus, el 1659, que es va posar fi de l'hegemonia de l'imperi espanyol a Europa i va donar peu a l'ascens de les noves potències, com els Països Baixos i Suècia, però sobretot França. La derrota dels Habsburg va suposar la proclamació de la llibertat religiosa per a cada país i la fi d'una concepció d'Europa iniciada per Carles I, la qual es fomentava el predomini d'aquesta dinastia sobre l'agrupació de reis i prínceps de la resta d'Europa i la imposició de la religió catòlica. Una vegada fora de la imposició dels Habsburg, en alguns països europeus encapçalats per França, les monarquies autoritàries van evolucionar cap a les monarquies absolutes, en les quals el rei tenia tots els poders i constituïa l'encarnació mateixa de l'Estat. Aquestes monarquies absolutes són iguals a les de l'edat mitjana, ja que el monarca es considerava d'origen diví. Per aplicar les seves decisions estava auxiliat per ministres, consellers i secretaris, i també per un gran nombre de funcionaris. La segona meitat del segle XVII va estar marcada per l'hegemonia francesa a Europa, on va triomfar l'absolutisme monàrquic de Lluís IV, conegut com a rei Sol. Però el seu poder absolut va imposar el seu domini sobre els parlaments i la noblesa. Lluís IV va voler imposar el prestigi de França a l'exterior per mitjà de victòries militars. Per fer-ho, va desencadenar un seguit de guerres destinades a ampliar les fronteres franceses cap a l'est. D'aquesta manera, sota el seu mandat, França va exercir una gran influència en el terreny cultural i artístic. En paral·lel, de l'evolució de les monarquies absolutes van sorgir els inicis del parlamentarisme. Consistia en un sistema polític en què la monarquia cedia part del seu poder al Parlament. Anglaterra, després d'un intent d'implantar l'absolutisme i eliminar el control dels parlaments, va nomenar rei l'holandès Guillem d'Orange. El nou monarca va acceptar la Declaració de Drets, promulgada pel Parlament anglès el 1689, que fixava que el monarca no podia decretar lleis ni impostos sense l'aprovació del Parlament. Crisis i transformació de l'economia. Al llarg del segle XVII, el conjunt d'Europa va experimentar una crisi econòmica, però també de grans canvis importants. La crisi va afectar sobretot als països com Espanya, Itàlia i Portugal, mentre que Holanda i Anglaterra van exercir canvis econòmics basats en l'agricultura i el comerç marítim. La població va tenir un baix creixement demogràfic a causa de l'alta mortalitat per culpa de l'expansió de la pesta bubònica i la Guerra dels 30 anys. La producció agrària es va estancar com a conseqüència de les guerres i la falta de mà d'obra agrícola, però el problema més important era la productivitat baixa, com a causa d'uns sistemes rudimentaris. La fam per causa del poc creixement agrari va influenciar en que les epidèmies fossin més lleus.
No va ser fins que Holanda i Anglaterra va iniciar una renovació amb un seguit de canvis i millores a l'agricultura, que van exercir les bases d'un creixement econòmic important, que es va consolidar amb la revolució industrial del segle XVIII. D'aquestes millores de l'agricultura ressaltem la rotació quadriennal, l'ús generalitzat d'adobs orgànics, l'utilització de noves arades, conreus de semiregadiu com el de blat de moro, la patata, el remolatge i el tomàquet. Més endavant, la mecanització de feines clàssiques que permetran l'abaratiment de la producció. El sistema de Norfolk consistia en establir rotacions regulars amb espècies cultivades de cereals, llegums, tubercles i ferratge. Aquest nou sistema augmentava la producció agrària i d'adobs naturals, sense esgotar mai la terra ni deixar-la improductiva. Al llarg del segle XVII, les àrees més influents i dinàmiques d'Europa es van desplaçar del Mediterrani al nord d'Europa. Es van consolidar les rutes marítimes iniciades durant el segle anterior, però les antigues potències comercials, com Espanya, Portugal, Itàlia i la Hansa, van entrar en crisi. D'aquesta manera, el domini del comerç mundial va passar als Països Baixos i Anglaterra. Per fomentar aquest comerç, van sorgir les companyies comercials. Holanda va crear la Companyia Holandesa de les Índies Orientals i Anglaterra va establir la Companyia Britànica de les Índies. Davant del control que els gremis exercien sobre la producció, alguns comerciants van crear formes d'augmentar la producció i d'abaratir-ne el preu. Així, van sorgir les primeres manufactures i la indústria a domicili. En ambos casos, el comerciant hi posava l'utilitzatge i les matèries primeres i venia la producció lliurement al mercat. La revolució científica del segle XVII. En l'edat mitjana es donava més crèdit al saber de la fe que a l'experimentació. Ni tan sols els coneixements científics de l'antiguitat no eren acceptats si s'oposaven a la doctrina de l'Església o hi entraven en contradicció. Durant el Renaixement, alguns científics van començar a qüestionar les creences de la seva època i van proposar teories basades en l'experimentació i en la raó, creant així les bases de la ciència moderna. Al segle XVI, Nicolau Copèrnic va transformar el concepte que fins aquell moment es tenia de l'univers. Copèrnic va formular la teoria de l'heliocentrisme, que situa el Sol al centre de l'univers, amb els planetes girant al seu voltant, i s'oposa al geocentrisme, acceptat universalment en l'època i defensat per l'Església, que sostenia que la Terra era el centre de l'univers i que tots els altres astres hi giraven al voltant. Restant això, no va ser al llarg del segle XVII quan es van enfortir els principis generals de les noves ciències. Els estudiosos van preguntar-se com passaven les coses i van adoptar una actitud nova davant de la ciència, que consistia a investigar la natura amb els propis sentits i expressar les observacions científiques en un llenguatge matemàtic exacte. D'aquesta manera, el raonament especulatiu va ser substituït per l'empirisme, que defensava l'experimentació, i pel raonament hipotètico-deductiu, que constitueix el mètode científic per excel·lència. El nou pensament científic va ser degut, sobretot, a tres pensadors que van obrir el camí a la nova ciència: Galileu Galilei, René Descartes i Isaac Newton. L'astrònom italià Galileu Galilei va combinar la creació de nous instruments per l'observació amb l'aplicació del mètode matemàtico-deductiu per als seus raonaments. D'aquesta manera, era capaç de reduir a lleis generalitzables els diversos fets observats. El filòsof i matemàtic francès René Descartes defensava la primacia de la raó per comprendre la realitat. Va establir el dubte metòdic i va proposar el llenguatge matemàtic com a model en el qual fonamentar el coneixement. El físic Isaac Newton va anunciar la llei de la gravitació universal mitjançant el mètode d'investigació científica. Després de l'observació del fenomen, venia la interpretació per mitjà de la raó per poder formular una llei matemàtica i comprovar-la. A l'inici del segle XVII, els científics treballaven individualment, de vegades per algun mecenes, però ignorants per les autoritats polítiques. No obstant això, a poc els poders públics i la societat es van anar
interessants per la ciència. Així, alguns monarques, nobles i burgesos rics van incentivar la creació d'acadèmies per promoure la investigació i el progrés. L'art del barroc. Al llarg del segle XVII es va estendre un nou estil artístic, el barroc. Va ser un clar reflex de les complexes circumstàncies religioses, polítiques i econòmiques que va viure Europa durant aquell segle. El barroc va proposar l'exaltació, la simetria i el moviment en formes corbes. L'objectiu dels artistes era crear una obra que exaltés els sentiments de l'espectador. Per fer-ho, van recórrer a la representació d'escenes en grans sentits de teatralitat i a la utilització de nombrosos simbolismes. Als països catòlics, el barroc es va convertir en un instrument propagandista de la Contrareforma i era una mostra del seu poder. La representació de miracles, d'èxtasis mítics i de màrtirs havia de promoure la fe i la pietat dels fidels. Als països protestants, l'absència d'imatges als temples va comportar la inexistència d'un art de propaganda religiosa. Les obres artístiques eren encarregades per la nova burgesia i reflectien un sentiment més intimista i quotidià. L'arquitectura. Itàlia, i Roma en concret, es va erigir en centre de la nova arquitectura barroca, que es va caracteritzar per la recerca de moviment i dinamisme. Arquitectes com Gian Lorenzo Bernini i Francesco Borromini van modificar les plantes i les façanes dels edificis, incorporant-hi línies ondulades i substituint les plantes de creu llatina o grega per d'altres de més complexes i de formes el·líptiques o ovals. Aquest dinamisme també es va accentuar mitjançant efectes de llum i ombra a l'interior, una exuberància decorativa que ornamentava els murs i les columnes, cúpules impressionants. A més d'esglésies, es van construir edificis civils, fonts i places d'aspecte majestuós. En la resta d'Europa es va mantenir una tendència més clàssica en plantes i façanes, tot i que va haver un clar predomini decoratiu sobre els interiors de catedrals, esglésies i palaus. La pintura. Malgrat la diversitat d'escoles i tendències, la pintura barroca presenta elements comuns. Predomini del color sobre el dibuix i de la pintura a l'oli sobre tela. Ús del contrast entre llum i ombra, clar, oscur. Sensació de moviment a través de composicions asimètriques, línies ondulades i cossos en posició obliqua. Proliferació de temes mitològics, històrics i retrats. La pintura barroca europea del segle XVII no va ser homogènia i es poden diferenciar diverses escoles o tendències. L'escola italiana es divideix en dos grups. La tendència classicista, representada per Anibale Carracci, es mostra més rigidesa i ordre en les composicions i es busca la bellesa ideal. L'escola naturalista, la màxima figura de la qual va ser Carragàbia, pren la realitat com a model per aplicar-la a temes històrics, religiosos i mitològics. L'escola francesa. La pintura francesa destaca Nicolau Poussin. És més academista, perquè les seves obres segueixen unes regles estrictes en la composició i el dibuix, i predominen els temes cortesans. L'escola flamenca. A Flandes, la pintura barroca va tenir com a màxim exponent Peter Paul Rubens. La seva obra reuneix les característiques principals de l'estètica barroca.
L'escola holandesa, a Holanda, es va desenvolupar la tendència realista, caracteritzada per agafar els models directament de la realitat. Es caracteritza d'escenes de la vida quotidiana, de retrats i de paisatges. Rembrandt van Rijn, Frans Hals i Jan Vermeer van ser els artistes més representatius d'aquesta escola pictòrica. L'escultura. L'objectiu principal dels escultors barrocs era representar el moviment. En conseqüència, van utilitzar línies corbes i obliques per donar la impressió d'equilibri inestable, com si els personatges haguessin estat captats en una instantània. També es busca l'expressió de sentiments i els gestos dramàtics, amb la intenció de commoure i sorprendre l'espectador. Els materials per excel·lència van ser el marbre i el bronze, i preferentment es van esculpir temes religiosos i mitològics. El barroc a la península Ibèrica. L'exuberància arquitectònica. En arquitectura no va ser fins a mitjans del segle XVII on l'estètica barroca complexa i decorativa va connectar tant amb el gust dels qui encarregaven les obres com amb el de la gent del poble. L'arquitectura religiosa es distingeix per la seva exuberància decorativa. Es van construir nous convents i esglésies, es van modificar nombroses capelles a les catedrals i es van acabar els edificis d'estils anteriors amb façanes barroques espectaculars. Destaca la façana de la Catedral de Santiago de Compostela, construïda per Fernando Casainova. En l'arquitectura civil, les obres són molt més serenes i equilibrades. Destaquen les places majors, com ara la de Madrid i la de Salamanca. L'urbanisme d'aquestes places presenta una forma rectangular i se solia organitzar al voltant d'una estàtua equestre del monarca. L'escultura. L'escultura barroca espanyola presenta un predomini clar de les imatges religioses, que s'utilitzen als retaules, al cadirat del cor, als passos processionals de Setmana Santa, etc. Els principals tallers d'imatgeria eren a Valladolid, amb figures que representen un realisme intens, que exalta el dolor i el patetisme, i a Andalusia, on es plasma un realisme més serè. Entre els escultors barrocs més destacats hi ha Gerio Fernández, que pertany a l'escola castellana, i Alonso Cano i Pedro de Mena, que formen part de l'escola escultòrica andalusa. El segle d'or de la pintura espanyola. El siglo XVII español es el siglo de oro de la pintura. Una centuria que conoció a los más grandes maestros de nuestra historia. Velázquez, Zurbarán y Rivera marcaron los años de la primera mitad de aquel siglo con una pintura sobria y contenida, representativa de aquella España católica que luchaba por mantener su imperio unido bajo los últimos Austrias.